Passeu, n'hi ha de sobre. Gràcies per vindre, gràcies. Gràcies. Hola, Ferran, hola. Passeu, passeu. No, a les 8 és l'inici. A les 8 menys quart obrim les portes. El que tingues que fer ho fas dissabte, avui és diumenge. Volíem ficar un poc de música mentre entràveu, però com és de bares no tenim pressupost. Per a... Així n'hi ha dos llocs, visibilitat reducida, però de bares. Ahí n'hi ha, mira, mireu, 1, 2, 3, 4, 5. 5 llocs, si veniu 5 junts, ahí n'hi ha 5. Allí, la fila central, va algú, està reservat. Estan reservades? Ah, xaquetes estan reservades, vale. Serà per a l'Ajuntament, suposo. Ah, no. Gràcies per vindre, que jugar a València a les 8, gràcies. Jo, si ho arribes a veure, programa l'espectacle per l'altre dia, perquè ens juguem la Champions. Bueno. En un lugar de la Mancha. De Cervantes. La idea. Hola, benvinguts. Passeu, encara estem en temps. Es veu bé, també es veu bé d'ahir. Hola. Un minutet, un minutet. Senyores, senyors, en un minut comença la representació. Vagin apagant els mòbils. Per favor.